Bona nit. Estem aquí una vegada més convocats per l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural Baix Camp. Avui fa un mes que els Jordis estan empresonats. Ja fa un mes que els Jordis estan privats de llibertat. Són dies de tristor. Allunyats de les persones que estimen, són dies constants mobilitzacions per mostrar-nos el nostre suport a ells i a tots els nostres presos polítics. L'Estat espanyol ha mostrat tal com és, un règim autoritari ancorat en un passat ranci i decadent, amb una administració de justícia sense garanties, fonamentat en uns partits polítics, PP, PSOE, PSC i Ciutadans, que no porten solucions reals perquè formen part del problema en si mateix. Exigim recuperar la qualitat democràtica, a hores d'ara inexistent, i que els Jordis, el vicepresident i els consellers del legítim govern de Catalunya siguin alliberats. Exigim el respecte a la plena llibertat de debat al Parlament i que es deixi de perseguir la presidenta i la mesa. Exigim que es pugui tornar al govern de l'exili i que es van votar per fer el que van fer. Exigim que la voluntat de la majoria de la ciutadania de Catalunya sigui escoltada i respectada. Exigim que s'aturi la repressió policial i judicial. Exigim que se'n vagin els policies que han enviat de Madrid a agredir gent indefensa i els mandarins que han enviat a destruir la Generalitat. Exigim el dret a governar-nos lliurement a partir de la mateixa nit del 21 de desembre. Som un poble pacífic, democràticament menut, tossudament alçat per fer valer la voluntat de la majoria. Som demòcrates i mai deixarem de perseguir el nostre més anhelat i preuat objectiu, la llibertat i la República Catalana. Som un poble determinat a guanyar i avançar decisivament cap a la creació d'un estat integrador, inclusiu i obert al món. Exigim a l'Estat espanyol, a Europa i al món l'immediat alliberament dels que han estat empresonats per les seves idees i per defensar la independència de Catalunya, d'acord amb el mandat de la majoria parlamentària. Llibertat als presos polítics, llibertat als Jordis. Visca la República!